Des de fa un temps, alguna cosa es mou a Ròtova. Ens movem. Compartim l'estima pel mateix poble, pels seus espais. Ens agraden les festes i el porrat. Ens agrada comprar cada matí el pa del forn. Ens agrada sentir que formem part d'un poble. Per eixa i per moltes altres raons, Ens entenem. per eixe motiu, quan parlem de millorar Ròtova, Parlem del mateix. Des de Compromís per Ròtova volem ajudar a millorar el poble. volem una manera d'entendre la gestió més moderna i a prop de la gent. Una Ròtova que puga anar construint-se dia a dia amb la veu de les veïnes i els veïns. Ens mou la voluntat de dur una millor gestió del municipi, fer les coses bé. Volem donar resposta a les preguntes de la gent. Volem intentar donar solució a les queixes i la sensació de deixadesa del govern actual. Ara mateix, el canvi solament el poden dur aquells que creuen en ell. Però hem de ser-ne més. Toca la porta del teu veí, parla amb la teua amiga. Hem de ser-hi totes i tots. El canvi comença avui mateix. Comencem?